El complex d'oci PortAventura va tancar la temporada 2008 amb un 12% menys de visites que l'any anterior. S'estrenarà nova rotonda d'accés a Reus. Aquesta distribuirà el trànsit entre l'Avinguda Tarragona i el Tecnoparc. L'obra s'iniciarà aquest mes. L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, situa el 2009 com l'any decisiu per portar a cap els grans projectes pendents. La Diputació de Tarragona posarà a disposició dels ajuntaments que tinguin menys de 4.000 habitants una bossa d'ajuts de 6 milions d'euros. Aquests diners serviran per fomentar les inversions en els municipis que tinguin menys recursos. La Fiscalia demana 4 mesos de presó per uns pares que van deixar la seva filla dins el cotxe mentre es compraven al centre comercial de les Gavarres. L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, ha avançat els principals projectes que pretén posar en marxa l'Ajuntament tarragoní durant aquest any. Entre elles, destaca les mesures per a fer front a la crisi econòmica. Es tracta de 24 propostes fiscals i socials de suport a les famílies, entre les que destacaria la supressió del pagament de la plusvàlua en cas de successió o la reducció de l'impost de circulació per a vehicles de dues rodes, o els abonaments anuals de les targetes de resident, o la congelació de l'IAE, del coeficient de l'IBI i de l'impost de vehicles. Un altre dels compromisos del consistori és la recuperació de projectes històrics com pot ser la creació del Teatre de Tarragona i del Museu Nacional Arqueològic. També ha parlat de la remodelació del Mercat Central. Ballesteros ha remarcat que el 2009 serà un any clau per la resolució de temes històrics com el Corte Inglés. En quant al Teatre de Tarragona, l'alcalde ha recordat que serà a finals d'aquest any quan entri en funcionament. Ballesteros ha reconegut la manca d'agilitat de l'administració a l'hora de tirar endavant els grans projectes de la ciutat. Per aquest motiu, un altre dels objectius del consistori serà la modernització de l'administració. En aquest sentit, l'alcalde ha avançat que el consistori està treballant per corregir la lentitud de l'administració i que s'està dissenyant un sistema que reduirà l'espera per l'obtenció de llicències. La Diputació de Tarragona posarà a disposició dels ajuntaments de fins a 4.000 habitants una bossa d'ajuts de 6 milions d'euros. Aquests diners estaran destinats a fomentar les inversions en els municipis que tinguin menys recursos. D'aquesta manera es pretén contribuir a fer menys feixuga la crisi, tot afavorint inversions, creació d'ocupació i manteniment dels serveis oferts pels municipis. En total són 152 els municipis que es beneficiaran d'aquesta mesura. L'objectiu de l'ens supracomarcal és evitar que es refredi l'activitat econòmica d'aquests pobles. La Plataforma en Defensa de l'Ebre ha criticat la poca claretat al voltant del procés per a les obres de descontaminació del pantà de Flix. Aquest procés implica la construcció de pous a Vinallop, a Tortosa, com a mesura de seguretat en cas de contaminació de l'Ebre. La PDE ha mostrat la seva desconfiança davant el fet que els pous no s'utilitzin per reforçar el minitransvasament cap a Tarragona. A més, ha exigit que es clarifiqui qui serà el gestor d'aquests pous en acabar les obres de Flix. Demanem que es clarifiqui abans que res la titularitat dels pous, de la gestió, no qui els fa, sinó qui gestionarà. Quin serà el paper en aquesta gestió de les institucions ebrenques? Quin serà el paper en aquesta gestió de les comunitats de regants, especialment de la dreta? I quin serà el paper en aquesta gestió del Consorci d'Aigües de Tarragona? L'entitat ha demanat que es facin públics els plans d'emergència previstos davant una possible contaminació del riu i també ha valorat positivament la derogació del decret de sequera. L'entitat considera que els treballs de descontaminació del pantà de Flix no poden començar pels pous de Vinallop, sinó per l'extracció i el transport. A més, la plataforma s'ha mostrat molt desconfiada amb l'Ajuntament de Tortosa. El govern ha impulsat la construcció del nou centre penitenciari Mas d'Enric del Catllar. Amb la licitació del projecte del nou equipament s'ha de permetre millorar les condicions de tractament i reinserció dels interns del Camp de Tarragona. L'acord aprovat correspon a la licitació de la construcció, conservació i explotació del nou centre penitenciari a través de l'empresa pública la Societat Gestió d'Infraestructures.
Aquesta serà l'encarregada tant de la preparació del concurs públic com de la contractació i del seguiment de les obres. Ens ho explica Aurora Massip. 750 places i és un dels equipaments previstos al Pla d'Equipaments Penitenciaris. Demà mateix la consellera Tura en donarà més detalls en una visita que farà al municipi. Aquesta presó preveu una inversió de 113 milions d'euros. La nova presó, que es construirà a prop de l'AP7, disposarà d'una superfície de 65.000 metres quadrats. La consellera de Justícia, Montserrat Tura, considera que fa massa temps que el personal dels jutjats treballa en condicions molt difícils en relació a les reivindicacions dels jutges. Tura ha assegurat que durant dècades al personal de l'Administració de Justícia se li ha demanat que treballi amb un grau de congestió molt alt, a conseqüència de l'augment de població i de litigis oberts. Molts i molts anys que el personal, no només el jutge, sinó el personal en el seu conjunt, se li està demanant que treballi en unes condicions difícils, en alguns casos amb un grau de congestió dels òrgans judicials perquè s'ha produït un creixement demogràfic, s'ha produït un increment de litigis difícils i potser se li ha anat dient millorarem durant dècades. Per altra banda, ha destacat la tasca de la Conselleria pel que fa a la creació de nous òrgans judicials i construcció de nous centres com la futura presó del Catllar, on avui s'ha donat compte de l'aprovació per part del Govern de la licitació d'obres. La Fiscalia demana una pena de 4 mesos de presó per als pares que van deixar una nena de 15 mesos dins del seu vehicle. Segons el fiscal, els pares de 29 i 21 anys respectivament, tots dos de nacionalitat eslovaca, van deixar el cotxe a les 12 del migdia a l'aparcament d'un establiment de les Gavarres on van entrar a comprar i van deixar la nena tancada a l'interior del vehicle. Mitja hora després, uns vianants van adonar-se que la menor estava sola i plorant dins del cotxe i van informar el personal de seguretat de la botiga, que va avisar els Mossos d'Esquadra. El complex d'oci PortAventura, situat a Vila-seca, va tancar la temporada 2008 amb un total de 3.600.000 visites. Això representa un descens de 300.000 persones respecte a l'any 2007, quan es va assolir el que fins ara és el rècord de visitants del complex. El descens, al voltant d'un 12%, s'atribueix a la situació econòmica actual i s'ha produït en les vistes d'arreu de l'estat espanyol. Pel que fa a èpoques, estiu i festivitat de Halloween segueixen sent les de més afluència al parc. Per origen, el grup més important de visitants és l'estatal, amb un 62% del total, i més especialment el públic català, que constitueix més de la meitat d'aquest percentatge. El mercat internacional assoleix el 38%. Després de Catalunya, la Comunitat Valenciana és la principal punt d'origen de clients de l'Estat a PortAventura. La societat municipal GUPSA ha adjudicat la construcció de la gran rotonda d'accés a Reus. Aquesta distribuirà el trànsit entre l'Avinguda de Tarragona i el Tecnoparc. L'obra s'iniciarà aquest mes de gener i té un termini d'execució de 4 mesos. El pressupost d'adjudicació és d'uns 600.000 euros i l'executarà la UTED Tecnologia de Firmes, Ciopsia i Sisocia. Aquesta nova rotonda té com a triple objectiu embellir l'entrada de la ciutat per l'Avinguda de Tarragona, facilitar l'accés de vehicles al Tecnoparc i millorar les connexions del parc tecnològic amb l'aeroport, l'AP7 i la carretera C14. El complex d'oci PortAventura va tancar la temporada 2008 amb un 12% menys de visites que l'any anterior. S'estrenarà nova rotonda d'accés a Reus. Aquesta distribuirà el trànsit entre l'Avinguda Tarragona i el Tecnoparc. L'obra s'iniciarà aquest mes. L'alcalde de Tarragona, Josep Fèlix Ballesteros, situa el 2009 com l'any decisiu per portar a cap els grans projectes pendents. La Diputació de Tarragona posarà a disposició dels ajuntaments que tinguin menys de 4.000 habitants una bossa d'ajuts de 6 milions d'euros. Aquests diners serviran per fomentar les inversions en els municipis que tinguin menys recursos. La Fiscalia demana 4 mesos de presó per uns pares que van deixar la seva filla dins el cotxe mentre es compraven al centre comercial de les Gavarres.